Maria ja m'ha enredat per segona vegada per fer una gravació. D'acord, profe, sense problema per la meva part. Tot sigui pel bé de l'escola. La culpa la té el plafó del meu darrere. L'anomeno plafó del confinament. Al llarg d'aquest trimestre tan peculiar he penjat diferents reculls de memòries de l'escola, però ara ja ha arribat el seu fi. I la Maria, que no li passa res per alt, doncs aquí em teniu, una altra vegada. Ha estat un trimestre especial i força complicat per qui no és massa expert amb les noves tecnologies, però tot són experiències positives pel pas del nostre tren de la vida. He trobat a faltar la classe física, però sobretot les trobades. Les trobades tradicionals, excursions, sardanes... Molt important, per no perdre les ganes de posar guapa i no abusar del pijama, assistint a la peluqueria, etc. Esperant i desitjant que el curs vinent tot pugui ser més positiu. I ja per acabar, una forta abraçada virtual a tot el grup de professors, secretària, alumnes que fem una gran família, perquè tots amb equip aprenem. Visca l'Escola d'Adults de Mollerussa!